Smile and Learn. L'energia no renovable. L'energia s'obté a través de dos tipus de fonts. Fonts renovables i fonts no renovables. Avui coneixerem què entenem per energies no renovables. Parlem d'energies no renovables per referir-nos a aquelles que es troben de forma limitada al planeta i no es regeneren de forma natural. El carbó, el petroli, el gas natural o l'energia nuclear són exemples de fonts d'energia no renovables. A la natura hi ha quantitats limitades d'aquestes fonts d'energia. Per això, en fer-les servir, un dia s'esgotaran. T'expliquem algunes de les energies no renovables més conegudes. El petroli es troba sota la superfície de la Terra. Es tracta d'una substància líquida formada per una barreja d'hidrocarburs. Té una olor forta i un color fosc. A partir del petroli és possible produir combustibles com la gasolina o el gasoil que s'utilitzen pel funcionament dels vehicles. El carbó és una roca que s'extreu dels jaciments que es troben sota la superfície terrestre. És una substància de color negre que es procedeix de la fossilització de restes vegetals. A partir de la combustió de carbó podem generar calor. El gas natural s'extreu de jaciments que es troben sota la superfície terrestre. Se sol utilitzar per a la calefacció de les cases. L'urani és un element químic que s'extreu de jaciments i mines. Amb l'urani es pot produir energia nuclear que més tard es podrà transformar en energia elèctrica. Les energies no renovables presenten desavantatges pel medi ambient. Per exemple, les combustions emeten gasos contaminants a l'atmosfera, que resulten perjudicials pel planeta. En el cas de l'energia nuclear, cal manipular els residus radioactius de forma adequada. Quan es produeix un accident relacionat amb les fonts d'energia no renovables i els seus residus, es poden originar catàstrofes ambientals molt greus per la Terra i tots els éssers vius. Per assolir els objectius energètics mundials i contribuir a cuidar el medi ambient, és indispensable reduir l'ús d'energies no renovables i accelerar la transició cap a les energies renovables. Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.